Amb aquest programa que encetam ara arribam a l'edició número 60 d'Això és vida. Ja sabeu que els mitjans de comunicació mallorquins, com la plataforma audiovisual Vida, com l'Estel, el Diari de Balears, Ona Mediterrània, Ploma.cat, vivim sobretot del suport que mos doneu la nostra audiència i que mos doneu els socis. Aquest dissabte feim assemblea de socis i esteu convidats, i és que encara no ho sou, esteu convidats a ser-ne. Això és vida, comencem! Avui, a Això és vida, parlarem de filosofia, d'educació i de tot allò que va sorgint durant l'entrevista, i també parlarem d'actualitat en el segon bloc, on mos acompanyaran en Joan Mir i en Enric Pozo. A l'entrevista mos acompanya, ja és aquí, li donen la benvinguda, Elisa Rosselló i Fortesa. Elisa, molt benvinguda. Moltes gràcies. Elisa, bé, tu ets llicenciada en filosofia per la UIP i exerceixes com a docent a un institut. Així és. I a més, me sona haver llegit que la docència és una vocació per tu. Sí que ho és. Sí, tinc aquesta sort, però no tothom té aquesta sort de poder fer feina del que li agrada. Si damunt te paguen, ja no pot demanar res més. Estic encantada. Vull dir, fora de context no ho puc dir. M'agrada molt estar amb gent molt jove, no? Però aprenc moltíssim, hi vaig amb il·lusió a fer feina, sempre hi ha moments més complicats que els altres, però podria dir que som una persona amb molta de sort, sí. Hi ha aquest rum-rum que els estudiants cada vegada és més difícil que tinguin interès, no diguen ja per matèries com, per exemple, la filosofia, no? Sí, jo crec que, bé, ells són poc víctimes de lo que el món dels adults els hi ofereix. Vull dir, els estudiants són un reflexe de la societat que tenim, i és vera que a poc van minvant l'interès per segons quins coneixements, però realment quan ells no estan del tot contaminats, no? Per lo que els adults a vegades, sempre amb un interès econòmic a darrere, els convidam a fer, si encara no ha arribat tota aquesta contaminació i els hi presentes, per exemple, la filosofia, com allò nou que pot entrar a la seva vida, s'enamoren de la filosofia i responen millor que qualsevol. Vull dir que no se pot criminalitzar la gent jove per això. Jo crec que la revisió ha de ser de quin món els estem presentant, perquè la seva resposta és coherent. Si no els hi presentes d'una manera atractiva, es poden pensar per ells mateixos, l'autonomia, ells tenen ganes de tornar grans, no? I fer-los atractiu és pensar, és conèixer, és aprendre. Vull dir, si els hi presenta d'aquesta manera, ells responen molt bé. Ara, és vera que si no ho coneixen, no ho poden triar. Aquesta vocació d'ensenyar i d'aprendre el mateix temps que ensenyes, etc., l'has duita també a la teva altra vessant de la qual parlarem, que és com a escriptora, no? Has escrit una sèrie de llibres de divulgació, per dir-ho de qualque manera, no? Sí. De divulgació en l'àmbit de la filosofia, de l'ètica, no? Sí. Sí, això, bé, jo de ben petita era com un misteri, però sí, m'agradava llegir i escrivia. Aleshores vaig tenir un moment de la meva vida en què vaig tenir més temps als estius, perquè són coses personals, però és que les coses venen així. Me vaig separar de son pare de les meves filles i els estius elles passaven la meitat de l'estiu amb son pare i la meitat amb sa mare. I aleshores va ser quan vaig poder començar a escriure i tenir temps, perquè en l'estiu estic de vacances. I una cosa me va dur l'altra
i és com a també he tingut aquesta sort, entre cometes, de tenir temps per poder fer allò que sempre m'ha agradat, que és escriure. Qui llegeix, escriu, i qui escriu, llegeix. I jo crec que és un poc el que m'ha passat a mi. I el món de la docència, la veritat és que m'ha inspirat moltíssim, no? Per triar un tipus de temàtica o unes altres, diríem. Abans d'entrar amb altre... Bé, has escrit assaig, has escrit poesia. Què és la poesia per tu? Què representa per tu? Jo crec que és terapèutica. Jo crec que és terapèutica. La poesia, a més, no l'he publicada, és com aquella part íntima, no l'he oferida per publicar tampoc, no? És un poc la part d'Annalisa, la relació que té Annalisa amb ella mateixa, sense voler-me donar cap importància, perquè a més crec que és una cosa que ho pot fer tothom i ajuda molt. És trobar la bellesa en allò que potser un altre no la trobaria, i és un poc treure el que dus de dins i convertir-ho en poesia és simplement que surti des del cor i des de lo que un sent. Ja t'he dit, jo ara el que diré està basat en fets reals. Ja de ben petita, me'n record, una germana de mon pare feia 40 anys i jo devia tenir 9 anyets, 8 o 9 anyets, i li vaig voler fer una poesia que no me'n recordo del principi, però vaig pensar perquè tothom se'n riu, perquè la poesia la vaig fer en castellà i acabava així. Hoy estoy feliz y contenta porque mi tía cumple más de 40. Vull dir, això que vol dir? Qualitat, potser no n'hi ha a la meva poesia, però la disfrut. Ara, el que a mi m'identifica és l'assaig. És en el que te sents, bé, sí, més identificada. I també has fet teatre, me comentaves ara així fora de micro. He fet teatre i he escrit teatre. També he fet teatre amb un grup amateur, amb la família, amb els amics, i el director que mos duia era una persona també molt amiga i tal, i jo li vaig dir, jo és que m'entren moltes idees, m'inspira molt el teatre i tal, i me va animar a escriure, Antoni Oliver, i d'això vaig treure una comèdia còmica, la vaig titular En Pel. I era una història entre la típica perruqueria de barri, paret amb el bar de barri. I era una dinàmica un poc ràpida, de coses típiques mallorquines, situacions còmiques. I la segona obra que he escrit ja és més serieta, perquè està basada, xerra de la violència masclista. I també hi ha moments còmics, però és tragicòmica. És a dir, està inspirada un poc en aquest mal que tenim social i les víctimes que han de rebre teràpia i un poc això, va de tot això. Mos has duit el darrer llibre, que és aquest, Les dones i Mallorca, una mirada crítica. Te vull fer un parell de preguntes sobre aquest llibre. La primera de les quals és un llibre feminista? Sí, és un llibre feminista. I quin paper ha de jugar el feminisme avui en dia a la societat mallorquina? Molt bona pregunta. Per a mi, quan me demanen què és el feminisme, he d'anar molt alerta, perquè crec que hi ha molt de prejudici sobre el que és el feminisme. En certa manera, el meu recorregut personal, és a dir, Annalisa de fa 30 anys, desconeixia el feminisme. I tenia jo mateixa molt de prejudicis. Jo, un poc, el que se m'havia fet arribar és aquestes loques feministes, aquestes histèriques que protesten i fan renou. He descobert el feminisme un poc per situacions que jo he viscut, malauradament, i he procurat llegir i enterar-me bé i documentar-me bé. En el final, he entès que el feminisme parla d'igualtat. Igualtat, però que s'ha d'explicar no a favor de les dones en contra dels homes. La societat és patriarcal i jo en el meu llibre
m'he procurat documentar moltíssim per poder parlar d'aquestes coses i tenim dades empíriques, no?, de per què puc dir que la societat és sistèmicament patriarcal. Per exemple, a Espanya la dona no va poder entrar a la universitat fins 1910. Això demostra quan varen començar a votar, no? Aleshores, el patriarcat és un sistema que està incrustat a la nostra societat. I m'atrevesc a dir que els homes també en són víctima d'aquest patriarcat. És un sistema cultural, invisible, però que afecta a tot l'àmbit humà, des de l'economia, la cultura, la política, la societat, la religió, per descomptat. I fins que no te n'adones, hi participes. Inclús adonant-te, hi participes, no? Aleshores, què és el feminisme? El feminisme parla d'igualtat. El feminisme neix com a el moment en què moltes dones que estaven dividides de sobte se'n donen compte de que viuen el mateix, pateixen el mateix i s'ajunten per evidenciar que això que m'està passant a mi també t'està passant a tu i segurament li passa a totes les dones, tot i que algunes se'n donen compte i unes altres no. Hi ha un llibre molt bo de la Chimamanda Ngozi Adichie que se titula Tothom hauria de ser feminista i ella explica que el feminisme és igualtat. Jo m'adheresc en aquesta mirada. De fet, he dedicat aquest llibre, Les dones i Mallorca, una mirada crítica, a la humanitat sencera. A la humanitat sencera per què? Perquè no és que els homes siguin més culpables o les dones més o menys, és que és una cosa sistèmica i la humanitat sencera s'ha de conscienciar per sortir-ne. Perquè aquests estereotips binaris d'home o dona fan molt de mal. No podem ser nosaltres mateixos. Elisa, a l'entrevista que fèieu en Marisa Sardó, per Diari de Balears, ella te demanava també per aquests elements de matriarcat que hi ha a la societat mallorquina, que jo mateix també segurament n'he viscut alguns, i aleshores com ho ubicam això? Perquè jo a vegades havia dit la societat mallorquina és una societat matriarcal, però masclista, la meva padrina era matriarca i era masclista en el mateix temps. No sé si mos pots ajudar, si mos pots orientar. No és fàcil. Jo segurament no tenc respostes absolutes ni una veritat absoluta. A la conclusió que jo en aquest moment de la meva vida he arribat, demà no ho sé. Mira, hi estic d'acord. Jo crec que a Mallorca sí que podem parlar d'un matriarcat, un matriarcat molt peculiar, nostre, no? La resta del país no m'atreviria a parlar d'aquest matriarcat, no? Però, per exemple, nosaltres, les dones, a Mallorca, sabem que des de la porta de casa teva cap a de dins se t'escolta. I més si ets la predina, no? Se t'escolta. I la teva parella, els teus fills, t'escolten, perquè el que tens a dir els interessa, els importa. Ets capaç de, ja t'he dit, de la porta, de l'entrada cap a de dins, ets capaç de dir el que penses i fins i tot de com s'han de fer les coses. Ara bé, des del portal de casa teva cap a de fora, tot i que tu saps que tu de dins ets qualcú, davant la gent, el que diguis meu amo. És a dir, tu respectes la figura del patriarca i la respectes. És com si hi hagués una mena de pacte, no ho sé, no m'ho estic inventant. O de representació, sí. Sí, aquell contracte social dels que mos parlaven els il·lustrats, un poc adaptat en el patriarcat. Per què? Perquè de cara a la galania som a comanda. I és aquesta figura. És a dir, és que de cara a la gent dus calçons, és una expressió molt mallorquina, és ell. Ara, tots sabem, jo la meva predina Catalina, la meva àvia era de Reus, era catalana, però jo no vaig conèixer el predí,
però tot el que m'arriba a través de mon pare i la meva família és que, bé, tenien aquesta aliança entre tots dos. Vull dir, tots dos tenien el seu terreny, no? Has dit que no el vares conèixer, el padrí? El padrí Ramon no, la part de mon pare no. I de part de mon mare tampoc, l'avi Tomeu tampoc, el conec d'una altra manera. Te'n vull parlar després, però abans, i no te n'entenc de tot, però, perquè clar, tu repasses el paper de la dona en diversos àmbits, m'hauria agradat anar un per un, però no tenim temps. Com ho feim? Com trobis? Educatiu, religiós, cultura popular, literatura, economia, no ho sé. M'agrada l'atenció religiós, per exemple, que és un tema que ara està bastant en debat. Tot, jo sàpiga, així una opinió a lo bruto, totes les religions són masclistes. Sí. Per lo que jo sé, sí. De molt, a més. Sí, però és que la religió és un sistema de transmissió cultural molt potent. La creença, els valors que reps de la primera família, la segona família ja sempre dic que és l'escola, però el teu entorn, el teu context te marca moltíssim, no? I això pot provocar moltes coses. La nostra religió, la religió cristiana, no? Tenim les grans religions, la jueva, l'islam i la cristiana. Quin paper hi juga la dona, no? Potser sí que la que més conec és la cristiana, i l'església m'atreviria a dir, potser m'excomulgaran després d'això, no ho sé, que és patriarcal. La imatge de la dona que s'ha donat d'un perfil, jo ara vull resumir una cosa que quan vaig llegir un llibre me va donar molt que pensar, és un llibre que se titula Raboní i parla d'Anna Maria Magdalena, i parla d'Anna Maria Magdalena com la primera apòstol. La primera apòstol perquè ja està que cadascú ha d'interpretar els textos sagrats com trobi, perquè és hermenèutica pura, és a dir, tot el que se mos diu en els textos sagrats, no vos vull dir que és metàfora i que tot és mentida, no és vera, però s'ha d'interpretar i s'ha de contextualitzar. No se pot fer una lectura literal. Ara, si agafam el sentit de la resurrecció de Jesús de Nazaret, que suposadament ressuscita, i a la primera persona a la que li parla és a una dona, Anna Maria Magdalena, que ella se'n va pitant a avisar, suposadament, en els apòstols, que no la creuen. I fins que ells no hi van i troben que no hi és el cos de Jesús, no la creien. Què passa aquí? Que la imatge d'Anna Maria Magdalena, a través de la història, s'ha criminalitzat, perquè era una dona, com podria dir, molt diferent a la imatge que, per exemple, s'ha donat de la Mare de Déu. És a dir, què passa? Que si se criminalitza a una dona que és capaç de prendre decisions, tot i que en el context de Jesús hi havia un masclisme brutal, perquè la religió jueva és molt masclista, però ell no ho va ser. Ell no ho va ser, perquè ell s'envoltava de dones, els donava dignitat. Què ha passat? Que l'Església, durant la nostra història, ha oblidat això. Ho ha oblidat. I la imatge de la dona que ha volgut promoure és a través de l'obediència, d'una imatge d'una dona que acata el seu rol en segona línia. Aleshores, s'ha institucionalitzat un patriarcat molt delicat. Ara hi ha grups de teòlogues feministes molt potents, molt intel·ligents i molt capaces que comencen a parlar en veu alta. El papa Francesc, el que ara tenim no l'he descobert tant, però va ser bastant important el que va fer, que és que va començar a donar un protagonisme a les dones atípic i històricament no hi havia tingut lloc, de cap de les maneres. Haurem de fer una altra entrevista només per parlar del paper de les dones en altres àmbits. Te resumesc una darrera pregunta sobre aquesta qüestió que encara te vull fer dues més breus.
la història de Mallorca explicada a través de l'òptica i del protagonisme de les dones seria tot una altra, m'imagino, i la pregunta seria, podríem escriure, no? Se podria escriure aquesta història? Seria una il·lusionada, sí. És complicat perquè serà difícil trobar fonts i trobar... No te pensis, no te pensis. El tema del feminisme, pensa que les dones sempre han pensat. El que passa és que hem estat invisibilitzades. Jo crec que hi ha prou documents, hi ha recursos, hi ha persones especialitzades, hi ha molt a dir sobre això. El que necessitam és gent que ho recolzi, persones com tu, que ara se puguin interessar per aquest tema. Perquè hi ha molt a dir i supos que les mateixes persones que ho investigassin se quedarien ben sorpreses perquè... La quantitat de... Sí, que n'hi ha molta cosa, sí. Dues qüestions ja al marge. Una, ets presidenta de l'Associació Filosòfica de les Illes Balears, que és que fa, quin impacte té? Molt bona pregunta. Aquesta associació neix en els anys 90, d'on Biela Mengual, que va ser professor meu de la universitat, i na Margalida Sant Andreu varen ser, sobretot, els fundadors, per dir-ho de qualque manera. Aleshores, bé, aquesta associació, ja te dic, no és nova. I bé, hi va haver un moment en què se me va demanar per crear un equip perquè per situacions i circumstàncies que ara no venen en el cas, havia com a... Aquesta associació havia perdut força, per lo que sigui, o credibilitat, o no ho sé dir, perquè en tots els meus respectes, qui són jo, per dir això. Jo, de fet, la maternitat a mi me va aturar molt i vaig estar molt d'anys desconnectada de l'associació filosòfica. Aleshores, me vaig atrevir a dir que sí i vaig crear un equip dividit entre homes i dones, per adaptar-ho un poc a la filosofia que mos agradaria que la gent conegués. Hi ha un lema que mos agrada molt en aquesta remesa de l'associació filosòfica o la darrera junta directiva, que som els que estem, que és la filosofia al carrer. Nosaltres volem fer arribar la filosofia a les persones i la filosofia en el carrer significa que tots són filòsofs, tots són filòsofes, que la filosofia ha de deixar de ser allò tan acadèmic, tan propi d'una èlit, de quatre intel·lectuals que no surten de casa seva i estan desconnectats del món. Nosaltres, i sobretot tots els que estem dins aquesta associació filosòfica actualitzada, ens dedicam a la docència i el que volem és això, o sigui, fer-la propera, amb una paraula, i això és un poc el nostre lema. No sé si m'he explicat. Filosofia en el carrer, fantàstic. Darrera qüestió, te volia demanar pel teu padrí, en Bartomeu Fortesa i Pinya. Ell va ser assagista i poeta, m'apareix que també va publicar poesia. Sí. I també va ser germà del primer president de l'Obra Cultural. Correcte. El vares poder conèixer una mica? No, va morir abans de jo néixer, 11 anys abans de jo néixer, però sí que puc dir que l'he conegut. Tomeu, això és una cosa un poc rara. No. L'he conegut a través dels seus llibres, l'he conegut a través de la meva família i l'estim. L'estim i l'admir. De fet, jo vaig saber qui era l'avi Tomeu quan ja era adolescent, perquè quan dic qui era, em refereix a nivell intel·lectual. Efectivament, sí. Com a avi, sí, però aquesta vessant d'escriptor, d'assagista, periodista, quan vaig descobrir que ell, junt amb els seus dos germans, en Miquel i en Guillem, Fortesa i Pinya, havien format part de l'escola mallorquina, que havien estat regionalistes, que havien signat a favor de la llengua, aquella carta... La resposta als catalans. La resposta als catalans. La tristesa que va tenir el meu avi, quan va arribar el moviment en Franco i tal, i va haver de renunciar, a tot això, que de fet crec que va agafar una depressió forta i tot, perquè ell vivia la identitat mallorquina, estimava la seva terra, i junt amb en Guillem, també, en Guillem era arquitecte,
volien introduir lo nou, ells viatjaven, van estudiar fora de Mallorca, lo nou en lo de sempre, no? En lo nostre. Jo quan vaig descobrir l'avi, i que crec que a més no està bé que ho digui perquè són la seva neta, però la seva gran qualitat literària, vaig quedar xiflada d'ell. Però és que a més, la seva part humana, ma mare sempre me diu era tan bona persona. Ho crec. Tan bona persona. Per les referències que puc tenir, que són poques, ho crec, Sí. Hem de recuperar, idò, la figura, l'haurem de fer. M'encantaria. Hi ha cosa publicada. Una cosina meva va fer la tesi doctoral sobre l'avi Tomeu. Sí, la va titular... Bé, va publicar un llibre que, si el voleu cercar, se diu Les veus estèris. I parla de l'obra de l'avi Tomeu. Idò, interessantíssim. Elisa Rosselló Fortesa, moltíssimes gràcies. Ja t'he dit que ja te convidarem un altre dia. Encantada, jo feliç. I nosaltres ara hem de continuar i continuem amb una segona part dedicada a analitzar l'actualitat. Avui mos esperen a la taula d'anàlisi en Joan Mir i en Enric Pozo. Edició número 60 de Xor Vida, que vam de conversar amb Elisa Rosselló, i ara és el moment de fer una taula d'anàlisi. Avui mos hi acompanyen en Joan Mir. Com estàs, Joan? Bon dia a tothom. I en Enric Pozo, també. Com estàs? Molt bé. Encantat de tenir-vos aquí. I anem per feina. No sé si voleu destacar res de l'entrevista, en tot cas brevíssimament, i entram després en les matèries que proposeu vosaltres. No sé... Tu coneixies gens la figura del padrí? Bueno, supos que és des dinàmic i des forteses. Sí. Arquitectes, pensadors, escriptors. Sí, poeta, tal. Tomeu, nomia aquesta, que Pintures és més poc conegut dels tres, perquè, clar, n'hi va un que va ser president de l'Obra Cultural, l'altre entre arquitecte i altres coses també és conegut, això. Tu, Enric, vols destacar res de tot el que hem comentat? Home, jo de lo que sentit, el que vull destacar és el tema que ha analitzat molt bé, el tema del feminisme. Bàsicament, l'aspecte que el feminisme no ha de ser un enfrontament entre homes i dones, sinó que ha de ser igualtat. I entenc que aquesta és la paraula fonamental, treballar des de la igualtat entre homes i dones. Sí, vols, entrem. Jo entenc que les feministes estan damunt d'aquest tema i és la seva actualitat i presència. I això els lleva perspectiva geogràfica i històrica. És vera que totes les religions són on estan masclistes. Però la nostra cultura, no la nostra religió, la nostra cultura ha tingut il·lustració, cosa que no han tingut les societats Consti que ho he dit jo, islàmiques. Totes les religions eren... Sí. No, ella ha donat però i és vera que les religions no han estat. Si fos per la religió catòlica o cristiana, estaríem igual, però dins l'àmbit occidental, han tingut nosaltres il·lustració, cosa que no han tingut els països islàmics i cosa que fa que es tracta la dona a la realitat, deixa'm estar de històries veure que les dones no poden ser capellà i coses d'aquestes, però en el dia a dia tots els que coneixem una mica la intimitat de les famílies islàmiques, sabem que el paper de la dona allà dins és molt pitjor, molt més esclau, molt més minusvalorat que dins les cristianes, per molt que sempre se pugui millorar. Bé, totes les dones han d'avançar en drets, tot el món, i segurament especialment en els països de cultura islàmica. Començant per tu, vinga, Enric, quina corolla mos proposa? Jo venia un poc relacionat un poc el que ha parlat d'Elisa, o sigui, en l'aspecte que estem en un moment en el qual la persona no pensa,
la persona està en un àmbit que contesta qualsevol cosa amb uns arguments que a vegades no són ni científics ni raonats, i entrant dins el que un pot també el que és l'incivisme, i aquest civisme estem veient a molts de casos. O sigui que, per exemple, no és normal que un Parlament de les Illes Balears, cada punt, quan hagin de fer un anàlisi, s'haga d'insultar. O també passa, per tant, la meva curiositat és aquesta, de veure... O n'hi hagi aquell que vagin pegant cots per les taules... Exacte, o sigui, que no hi ha ni la mica de respecte a sentir la paraula de l'altre. I jo crec que és vera que la feina de la filosofia, que per això la tenen molt arraconada, tristament, dins les aules, dins la universitat, està molt arraconada, és molt necessari recuperar, i recuperar sobretot és parlar, és dialogar, és poder sentir, sobretot, és raonar amb una credibilitat, no com ara moltes vegades que se raona perquè van dit allò a X o surten al Facebook i ja pareix que aquelles paraules són bàsiques. La gent ha de fer aquest canvi. Si no fem aquest canvi, anem cap a la deriva total de la societat. És un poc el que tu has anat dient de l'il·lustració, en el fons, no? Sí. Però que ara està un poc en qüestió i en decliu, Bé, mira, avui que faré la seva dèria i xerrem de lo mateix amb un altre. A mi el que m'ha cridat l'atenció és un exemple de lo que tu dius, l'esquetge que ha penjat en Trump de xances, amb ell, amb una corona damunt vestit de rei, amb un avió que tira merda... No, fang, no, merda. Jo vaig llegir la versió fang, però bé. No, és que jo havia escoltat els francesos i dic, bueno, li direm fang, però realment era merda. Dic que és la versió corada, la realitat era aquesta. I bé, és això que tu dius. Com amb una democràcia formal un polític pot fer de menys tant els seus contrincants, perquè el Partit Demòcrata no és que sigui ja de la revolució ni coses d'aquelles. Com els seus adversaris polítics, que s'han alternat en el poder i tot això, poden ser tan menyspreats que simplement quan fan el que no t'agraden els dius que són uns beneis i que se'n mereixen que els merdin i totes aquestes històries. És aquesta falta de maneres, que en el fons tradueix, si només fossin les maneres, i dius llavors en l'actuació real, a l'hora de votar lleis i tot això, ho deixessin a part, però no, és que també hi són amb això, i estem amb unes derives polítiques degenerades, de salut menyspreu per l'adversari, de creure que tu tens tota la veritat i que els altres són un beneis. Aquesta deriva en la qual mos ha duit allò que se'n diu l'extrema dreta, però que no és extrema dreta, ni és molt extrema, però no se pot dir que de dretes ni de tot això, perquè és... Però l'altre és que hi cap tothom, o sigui, és vera que potser parlant d'extrema dreta, però el que dirien la democràcia moderada, les persones moderades, també han entrat en aquesta línia, perquè pareix que el que crida més fort, pareix que té més raó, i entenem que hem de ser capaços d'aturar, i qualcú ho ha de fer, i jo no veig ningú en aquest moment que vulgui fer aquesta aturada de dir, pensam, raonam, xerram, dialogam, proposant-se idees amb unes postures que han estat analitzades, han estat estudiades. Jo això no ho veig en aquest moment. Jo, o sigui, compartesc molt això que dius i en el mateix temps també, és a dir, per un costat m'apareix terrorífic, no?, tota aquesta manera de fer política, no? I per altra banda, no sé si juguen en això o no, però a mi també me desperta molta llunyania, per dir-ho de qualque manera, aquesta política d'escompadreo, de tal, d'una representació d'unes idees que després
quan surts del marc on estaves explicant no les compleixen, no te sents al·ludit per res, no tens per què... M'explic, no? És a dir, aquesta adhesió light, aquesta cosa líquida, que també m'apareix, m'apareix l'altra cara de la moneda, un temps tenien paraules per això, que era la poca vergonya, simplement. Vull dir, un giriquesaques, un que no respon de... Però clar, l'alternativa en això no hauria de ser la brutalitat i la cosa aquesta d'en Trump que tu des, o el que hem vist aquí. Avui hem de recordar, avui mateix, que han tornat a vandalitzar l'estàtua de N'Aurora Picornell. Per tant, això és una manca de respecte a tota una història d'una persona que té una història concreta que va viure, que va defensar drets de treballadors i de treballadores. O sigui, i això és difícil de canalitzar a una societat democràtica que ja duia 50 anys. O sigui, ja prest complirem els 50 anys, en Franco ara dia 20 de novembre farà 50 anys, o sigui, ja començaria a ser una mica més madura, i pensable que no. Però se pot no combregar les idees de N'Aurora Picornell i escriure un article en contra del seu pensament. Evidentment. La bèstia és que vandalitzin una obra d'art, a més d'una persona. Vull dir, hem entrat en una polarització molt bèstia. Ahir em parlaven d'en Luc Ferry, que ja l'escolt molt, a un debat analitzant la política francesa, que té conseqüències pràctiques molt perverses, això, que això s'hagi implantat en els sistemes parlamentaris i tot això. Per exemple, els francesos amb uns problemes que són molt manejables, perquè són els problemes que ha tingut Itàlia, Espanya, Bèlgica, Alemanya i tot això, no en sortiran per mort d'això. Problemes econòmics. Problemes de política. Per exemple, es troben en una situació en què els problemes econòmics són el dèficit, que no és molt enorme, simplement passa amb quatre retocs, aquí se va produir en el Pacte de Toledo i totes aquelles coses quan se va discutir l'edat de jubilació. A França se mobilitza tot el món per no... L'han hagut de congelar, és a dir, no volen discutir aquesta qüestió. I estan parlant de 2 anys d'un país que se jubila en el 63. I tu em posa-ho en el 65 i tens una revolució pitjor que del segle XVIII, i d'això no en sortiran, perquè han hagut de parcar i dir a les pròximes eleccions presidencials que ho posi cadascun en el seu programa i que la gent voti el que vulgui, i per això és la crispació, la manifestació d'un desacord que dit d'una altra manera, no hi ha una solució més moral que l'altra, perquè es veure que els vells els que han fet feina tota la vida te diuen que no volen que els perjudiquin d'aquesta manera. O sigui, pobrets, és vera, un treballador no l'han de putejar. No, la solució és que paguin els més rics. Si no arribes a un acord, la solució serà que paguin els teus nets, els nets d'aquests que no volen ara fer feina 2 anys més, perquè els deutes els ha de pagar qualcú. Evidentment. És a dir, que no és moralment clar que una solució sigui millor que l'altra, i així tot ho plantegen com una qüestió d'insultar i de tot això. En qualsevol cas, ens trobam amb això, amb aquesta, diguem-ne, polarització que genera aquests discursos ja més fora de to, i no només els discursos, perquè els discursos, mira, encara, ja són les accions, no? I per l'altre, insisteix que justament jo soc un crític amb aquests polítics que
en fi, que per dir-ho caricaturescament, fan un gran discurs a dins el Parlament i llavors se'n van en el bar. Lo que no té, predica lo que no creuen. Sí, totalment. És evident, era la frase que s'utilitzava molt en el poble. Sí. Aquell ha predicat lo que no creu. Lo que no creu. I no ho farà, a més no ho farà ni per ell. De totes maneres, per moure un poc la discussió aquesta, el problema és que aquesta crispació, aquesta mala idea, aquesta violència surt del món parlamentari, i arriben al futbol. Em diràs tu, expulsant Flick, pobre home, i llavors se'n segueixen de que els va fer botifarres. En el futbol està permès allò que no està permès No, però aquesta crispació que dius del futbol, està passant a categories infantils. Allà on més passa. On passa més, els pares i les mares... Perden el control. La Federació de Futbol acaba de presentar una nova campanya per intentar rebutjar aquests comportaments violents. Ja els criminers bèsties els he sentit a primera regional en el camp del Falanitx. I senyores, quan s'hi posen no hi ha masclisme que veu aquí. No, és que qualsevol persona, jo he vist persones que s'han transformat quan van a un camp de futbol, no només jugadors, perquè hi ha jugadors que són, potser, molt tranquils, però després quan juguen a futbol és tot el contrari. Però també passa el mateix, persones que tu un dia xerres tranquil·lament, però van al futbol i perden el nord. Sí. Bé, ja que m'heu fet parlar de futbol, no sé, hi ha un clàssic aviat, Madrid-Barça. I veuràs tu com això que hem explicat. Anirà bé o no? Serà molt útil per analitzar la situació que donarà. Perquè en crispació se'n guanyem. No, el Barça sol guanyar quan no hi ha crispació. Sí, serà un partit complicat. Quan aconsegueixen dur-nos en el seu camp, que no és el de futbol, sinó el de... S'ha de fer un pot... El que és important és que se faci bastant que digui que el Madrid és favorit. Això, no? Això és el que mos ajuda en el Barça. Va líder, home. Van sobrats. Són els favorits. Ho han dit aquí, ja... Enric, moltíssimes gràcies per ser aquí avui. Igualment. Joan Mir, també moltes gràcies. Ha estat molt agradable. Moltíssimes gràcies també a la nostra audiència i continuem cada dia un contingut més aquí a vida.cat.